i si no, doncs l'haurem... Bueno, esperem. De moment tenim 48 jugadors i bé, espero, ja dic, que aquest patró no sigui inconvenient pels que entreu, pel que ens esteu veient via YouTube, que recordeu que si podeu ens heu de sintonitzar a través de Televisió Cardedeu perquè ho veureu a temps real. En canvi, si ho mireu per YouTube, tindreu aquests 3-4 segons de diferència que faran que perdeu una mica de temps a l'hora de contestar les preguntes. Recordem que aquest concurs funciona de la següent manera. Tindrem 25 preguntes relacionades d'alguna manera amb Cardedeu i tindreu diverses opcions per respondre. Cada pregunta val 1.000 punts si la contesteu al segon 0. A partir d'un segon, dos segons, com més temps trigueu, aquests 1.000 punts van baixant. Algunes preguntes tenen 2.000 punts, valen doble, però el sistema és el mateix. Conforme vas trigant més temps, doncs vas aconseguint menys punts. Però si vols córrer massa i et precipites, falles i no tens cap punt. Així que heu de trobar aquest equilibri. Bé, ja som 57 jugadors ara mateix i deixeu-me que saludi un altre dels convidats que tenim avui, que és, atenció, ni més ni menys que el guanyador de la primera edició del joc de Cardedeu Confinats Edition, que és l'Arnau Urgell. Arnau, bona tarda. Ets per aquí, Arnau? Provant, provant. De moment el veiem, però no... Ui, molt fluixet sí. Et sentim, Arnau. Ara, ara. No, ara. Ah, sí, ara sí, ara sí. Ara millor. Ara millor. Què tal? També estic amb el meu pare, en Pau. Ah, el teu pare, Pau Urgell i Arnau Urgell, els dos aquí avui participant. Home, i l'altre dia... Avui fem equip i... Avui feu equip. I l'altre dia tu sol vas guanyar el joc. Bueno, al final em va ajudar també una mica el meu pare, eh? O sigui que avui, des del principi, per tant, avui això costarà, els que vulguin batre l'actual guanyador del joc de la primera edició, avui costarà això, perquè està ben acompanyat. Ho volem posar difícil. Bueno, sabem, ens consta que alguns jugueu en família i ens sembla fantàstic, com més siguem, més rebrem. I bé, de moment ja tenim doncs, una setantena de jugadors. Déu-n'hi-do, la setmana passada vam passar dels 100. Em comenten que aquest patró que esteu veient, els que ho veieu per YouTube, us resulta massa ràpid. Em temo que ara no podrem canviar aquestes alçades, així que ens haureu de disculpar els que esteu veient per YouTube, perquè, bé, no hi ha manera de fer-ho, d'aturar-ho, això ara. Ho hem fet per intentar minimitzar els problemes amb els bots. I el Mateu, el nostre realitzador particular, em confirma que està intentant reduir aquest retard a YouTube perquè us doni temps a introduir aquest codi. Àlex, jo he entrat per YouTube. M'ha costat molt, però al final l'he posat. Que s'esperin que hi ha un temps de descompte. Que comença els 6 segons. Quan els hi surt 6 segons, que ho intentin. Tenen poc temps, però que ho facin. Val, haureu de ser molt ràpids, perquè ara mateix el retard és una mica... Depèn també de la connexió de cadascú, imagino. Bé, intentarem encara millorar una mica més per la setmana que ve. Avui som una mica menys, segurament, degut a això, que molts doncs, no ens podeu seguir per YouTube perquè no podeu entrar amb aquest codi. Disculpeu, pensàvem que amb 3-4 segons de retard això seria suficient que perquè poguéssiu introduir el codi no tinguéssim els problemes que vam tenir la setmana passada amb els bots i ara mateix no ho podem canviar. Així que ens haureu de disculpar. Ho millorarem de cara a la setmana que ve. Intenteu sintonitzar-nos per Telecardeu i si no, doncs mira, jugueu des de casa sense puntuar potser, però ens podeu seguir igualment en el concurs. Bé, no sé si realment hi ha una mica de retard. Sí, bueno. Intentarem doncs jugar amb aquest retard de YouTube, com pugueu. I sobretot, doncs, els que esteu per la tele, doncs mira, aquest sí que ho podreu tenir fàcil. Bé, som ara 75 jugadors. Veig que hi ha força delay amb YouTube. Ens sap greu. Però bé, Urgells, Xavis, esteu a punt vosaltres? I tant.
Molt bé, doncs anem a veure si podem començar. Deixarem uns segons més per veure si algú doncs, pot acabar d'apuntar-se. Intentarem, ja dic, que la setmana que ve tornarem a obrir el codi perquè sigui més fàcil també pels que participeu via YouTube. Ens sap greu aquest petit inconvenient, però bé, la setmana que ve ho farem una mica millor. Bé, què us sembla? Comencem, doncs? Ja dic, els que esteu per YouTube ens seguiu per anar practicant i la setmana que ve torneu amb tota la força, que us ho posarem més fàcil perquè pugueu participar. Espera, és que vaig rebent whatsapps de gent que diu un moment, que estem aquí a punt d'aconseguir-ho. Jo el que vull dir també és que la setmana passada l'Urgell va guanyar el joc, ja veurem com li fem arribar un dia o altre, i que avui torna a haver-hi un joc pel que guanyi, un joc de Cardedeu. Recordem, aquest és el premi que hi ha, un joc de taula del joc de Cardedeu a qui guanyi avui el concurs. Vols dir el que ens guanyi nosaltres? Perquè no ho posarem fàcil. Molt bé. Aquesta és l'actitud, aquesta és l'actitud. Bé, últims moments abans de començar, recordeu, heu d'introduir el pin del joc, els que ens veieu per la tele, i després aquest patró de colors, que va canviant cada 7 segons, per això els nostres amics de YouTube no ho poden fer, perquè com que cada 7 segons el patró és diferent, doncs no poden accedir. Llavors, heu de pitjar per l'ordre que veieu, ara mateix vermell, ara mateix acaba de canviar. Taronja, vermell, verd, blau, heu de picar en el vostre dispositiu el mateix ordre que apareix aquí, val? Això ho fem per prevenir els bots que van entrar, els bots són aquells usuaris que creaven com 1.000 usuaris alhora i ens suposava una mica un problema, val? I per això hem hagut de posar aquest codi per confirmar que són humans, que sou humans tots vosaltres. Heu d'introduir el codi PIN i després aquest patró de colors que va canviant, i per aquest ordre. Primer, doncs ara verd, blau, vermell, taronja, ara torna a canviar a taronja, blau, vermell, verd, i així va fent. Val? Així que, ja dic, em sap greu pels de YouTube. La setmana que ve intentarem tornar-ho a provar sense aquests codis de color i que us pugueu apuntar tots. Sembla que aquests últims segons doncs, hem aconseguit que s'afegís algú més, o sigui que celebrem, que sembla que ara, mira, ara va pujant una mica, sembla que amb aquesta explicació que hem fet hem aconseguit que unes quantes persones més es poguessin apuntar, així que ens esperem uns segons més. Anem una mica més tard d'avui, però no passa res. Teniu pressa? Sí, ja hi ha temps a sobre. I més ara que estem confinats total i absolutament. O sigui que... Bé, deixeu-me recordar que Televisió Cardedeu està fent programació especial cada dia a partir de les 6 de la tarda i també alguns dies al migdia. Cada dia anem publicant per xarxes tota la programació que hi haurà i tot això és gràcies, sobretot, a tota la gent que ens està enviant vídeos de sessions de gimnàs des del Gym 10, de pilates amb el Pilaterium, contes des de la biblioteca, esports per infants des del pavelló, multitud d'activitats i multitud de continguts, les receptes d'Isom, moltes coses que fan que puguem tenir una programació feta entre tots i que això realment ens fa molta il·lusió i molta alegria a Tele Cardedeu, perquè sempre diem que som una telecomunitària, doncs ara, més que mai, estem fent telecomunitària amb tots aquests continguts que ens envieu i que posem cada dia a les 6 de la tarda. Així que sintonitzeu la tele cada dia a les 6 de la tarda per poder fer una mica d'exercici, escoltar un concert en directe, sempre comencem amb un concert en directe a les 6 de la tarda, moltes activitats, Tele Cardedeu, sempre al vostre servei, i gràcies a tots els que ho feu possible i també tot l'equip tècnic de la tele, entre ells la Maria López, que es fa un far de currar, i l'Urgell, que també ens ajuda, i sobretot el Mateu, que també treballa moltíssim. Bé, gràcies a aquests minuts extres que hem donat, hem pogut arribar gairebé a la xifra dels 100 jugadors, així que jo crec que estem a punt per començar, de manera que aneu a esmolant els dits i els telèfons, perquè som a punt de començar aquesta segona edició del Joc de Cardedeu Confinats Edition. Recordeu, avui la persona de Llinars no està aquí amb nosaltres, però sí que està jugant. Així que espero que feu més punts que ell, d'acord? Molt bé, estem a punt d'arribar als 100 jugadors. Em fa molta alegria, això, realment. Bé, si us sembla,
Mira, 97, és que gairebé em fa com gràcia esperar per tenir el 100. Sí, que hagi esperat el 100, no? De tota manera, recordeu, si li esteu dient algú, ei, participa això i tal, encara que haguem començat, us podeu sumar. Per tant, doncs, us animem a que li digueu a més gent que es puguin apuntar, encara que el joc estigui començat, podeu entrar-hi. Serà molt difícil que guanyeu, però hi podreu entrar. Molt bé, comencem? Estem en 98 jugadors, però és igual. Mira, 99. Vinga, un més i comencem, va. Recordeu, heu d'entrar a aquesta pàgina, kahoot.it, us demanarà un PIN, 546247, i després un codi de colors que heu de picar per ordre segons apareixen aquí en pantalla. Doncs ara mateix, vermell, blau, groc, verd, etc etc. Per tant... 100 jugadors, Àlex. 100 jugadors, ara sí. Crec que és una xifra més que respectable, tenint en compte que molta gent a YouTube no ens pot seguir, o sigui que gràcies a tots els que sou aquí. I ara sí, anem a començar d'una vegada el joc, segona edició del joc de Cardedeu, Confinats Edition. Comencem, atenció. Primera pregunta. Començarem fàcil, va. On es troba actualment la parada de taxis? Al carrer Pau Gesa, a l'antiga parada de bus, a l'aparcament de l'estació o al carrer Sant Antoni? Bé, sembla que tothom està contestant bastant ràpid aquesta. Ja tenim a tothom. Bé, la majoria l'heu encertat, a l'aparcament de l'estació. Aquí és on està actualment la parada de taxis. Així que bé, la majoria heu encertat. Anem a veure qui ha estat el més ràpid en aquesta primera pregunta. I ha estat l'usuari White, que comença encapçalant la posició. Recordeu, són 25 preguntes i en aquest cas us he de dir que en tenim 15 que són del joc de taula, del joc de Cardedeu, i 10 que no hi sou, que no hi són. Així que tots els que hagueu estudiat totes les... Quantes, Xavi, quantes preguntes hi ha al joc de Cardedeu? 800, serà el 800. Que està editat. Si algú s'ha estudiat les 800 preguntes, que seria molta feina, però estem confinats, només en sabrà 15 de les d'avui, perquè les altres 10 no surten al joc. Així que continuem. Segona pregunta. El 1 de setembre de quin any comença a passar el tren per Cardedeu? El 1860, 1888, 1907 o 1931? El 1 de setembre de quin any comença a passar el tren per Cardedeu? 1 de setembre del 60, efectivament, 1860. Per tant, fa molts anys que tenim tren a Cardedeu. I va una mica més ràpid que abans, però potser no molt més. Què, Urgell, com ho tenim això avui? Heu començat forts o no heu començat forts? De moment portem dos encerts. Dos encerts, bueno. Sí, aquesta és la resposta correcta. No sé, no sé les posicions. Anem a veure les posicions, perquè molta gent ha fallat aquesta. Anem a veure. I Masoler, no sé quina és la pronunciació correcta, però és la persona que ara mateix encapçala la posició. I atenció, perquè l'Urgell ja està en tercera posició. Mare de Déu. Aneu forts, eh? Aneu forts, aquesta família. Mare meva. He de dir que abans he vist un que es diu Gordo, que és en... Bueno, no sé si dir-ho, perquè ho va dir per Twitter, de fet. Ah, bueno. Va ser qui va quedar quart i sí, va estar... també molt bé. Sí, va estar allà lluitant, junt amb... no me'n recordo el nom dels que van quedar segons, però eren la família Mas, del Compàs, que estaven jugant en família i després per WhatsApp em van dir érem nosaltres, o sigui, hi havia aquí un entre Urgell i Mas, estava la cosa molt, molt disputada. Vinga, continuem amb la tercera pregunta. Jo espero que avui també juguin, eh? Eh? Avui espero que també juguin. Segur que sí. Vinga, anem a la tercera pregunta. 20 segons per respondre la següent pregunta. Amb quants termes municipals limita el de Cardedeu? 3, 4, 5... o 6? Quants termes municipals limiten amb el de Cardedeu? 3, 4, 5 o 6? Aquí tenim aquest mapa de Cardedeu amb aquest queixal de Vilalba, que sempre resulta força curiós. I són 5! 5! 5 són els termes municipals que limiten amb Cardedeu, que són, si no vaig errat, La Roca, Les Franqueses, Llinars, Cànoves i Sant Antoni de Vilamajor. Per tant, són aquests 5 els pobles que limiten amb Cardedeu. Anem a veure, ara és Curcur qui encapçala la posició, la primera posició, qui té, ja ho diré bé,
És que em poso com nerviós i tot. Mira que no jugo jo, però estic com tan nerviós com vosaltres. Curcur, primer classificat ara mateix, després d'aquesta tercera pregunta. Ha caigut del top 5 l'Urgell. Anem a veure doncs, què passarà a la quarta. Continuem. Pregunta número 4. Per què es diu així l'escola Germans Corbella? Perquè en van ser els mestres als anys 60? Perquè van cedir el terreny per fer l'escola? Perquè eren solters i no van tenir fills? O perquè en van pagar la construcció? Per què es diu així l'escola Germans Corbella? Bé, aquesta la sabíeu la majoria. Molt bé, van cedir el terreny. Els Germans Corbella van cedir aquest terreny al carrer Acàcies, on ara hi ha l'escola Germans Corbella. Anem a veure què ha passat a la classificació. El Senglar. El Senglar s'ha posat en primera posició ara mateix i l'Urgell ha tornat en quarta posició. Masole cinquè i Curcur, de moment, segon. Vinga, continuem, perquè de fet ens quedem al Corbella mateix per la següent pregunta. I us pregunto, com es diu la zona verda al costat de l'escola de Corbella? Com es diu la zona verda que hi ha al costat? Antonyita Fontova, Carolina Esteller, Lola Anglada o Germanes Corbella? Aquesta també és una pregunta que hi ha al Joc de Cardedeu, a l'edició de taula, diguem. I, efectivament, Lola Anglada, aquesta és la resposta correcta, és la zona verda que veiem en aquesta foto que hi ha just al costat de l'escola Corbella. Molt bé, què ha passat? Atenció, Urgell, us col·loqueu en tercera posició i el Curcur i Senglar aguanten aquí molt bé aquesta primera i segona posició. I veig que hi ha un tal Massoler. Sí, que està... també està... Sí, sí, està trepitjant-li... Ah, Masoler. Ah, ara m'estan enviant un WhatsApp que diu som nosaltres, és a dir, la família Mas del Compàs. Per tant, es confirma que saben molt de Cardedeu els Urgell i els Mas perquè estan tota l'estona aquí en aquest top 5. Molt bé. Anem a la següent pregunta. Anem a parlar d'esports en la següent pregunta i us demano quin és l'any de fundació de la penya barcelonista? 1920, 1950, 1960 o 1970. Any de fundació de la penya barcelonista. Tenien aquest logo fa poc que van celebrar un aniversari. He tapat els anys perquè no poguéssiu comptar, però efectivament 1960. Van celebrar els 60 anys, justament fa pocs mesos. Van fer un acte al Tarambana. Bé, això ha estat molt repartit. Heu encertat la majoria simple, anem a dir. I anem a veure com ha afectat això a la classificació. El Senglar es posa en primera posició i el Curcur aguanta en segona i amb una mica més de distància l'Urgell. Bé, el Senglar va fort, està apretant amb 1.400 punts de distància ja. Déu-n'hi-do. Bé, continuem. Us veig molt callats i concentrats, Tant l'Urgell com el Xavi està aquí molt a l'expectativa de què passa. Bueno, jo dic que no sé qui és el Senglar, però si ho diu alguna vegada, que felicitats, però que ho digui. Bueno, com sempre es diu en aquests concursos, això no és com comença, és com acaba. Sí, és com acaba. Així que anem a veure com va amb la següent pregunta. I ara passem a política de semiactualitat, anem a dir. Perquè la setena pregunta diu, quin va ser el pressupost de l'Ajuntament de Cardedeu per al 2019? 6 milions d'euros, 16 milions d'euros, 26 milions d'euros o 36 milions d'euros? Quin va ser el pressupost de l'Ajuntament pel 2019? 6, 16, 26 o 36 milions d'euros? Xavi somriu perquè aquesta pregunta no està al joc de taula, però ell la deu saber. Ah, sí. La sabies, no, Xavi? Sí, sí, aquesta... Ui, si hi hagués més diferència, més poca, entre 26 i 24 o 25, ja hauria dubtat. Escolta, veig que t'acompanyes molt bé. M'estic sabint si patxaran fet per mi. Vosaltres aquí, nerviosos, jugant al joc de Cardedeu i el Xavi mirant-se amb un patxaran. Sí, senyor. Ara és que sí, que toca. Molt bé, doncs eren aquests 26 milions d'euros. Aquest va ser el pressupost de l'Ajuntament de Cardedeu pel 2019. I anem a veure, doncs, la majoria havíeu dit 16, però eren 26. Anem a veure com ha afectat això. El Senglar segueix en primera posició i l'Urgell ja s'ha posat, els Urgells s'han posat segons. Minigingi... Tu guies i ho sap perfectament. El Senglar ho sospito, guies, i sap perfectament el pressupost. I ahí lo dejo, no? Com diria aquell. Molt bé.
Continuem i anem per la pregunta número 8, que és una pregunta d'història local, anem a dir. Número 8. Quina va ser la primera impremta de Cardedeu l'any 1965? Copi 10, Gràfiques Arco, Impremta Ulldemolins o Impremta Amat? Quina va ser la primera impremta de Cardedeu l'any 1965? Doncs, efectivament, la Impremta Ulldemolins era la resposta correcta. Va ser impremta i més endavant també va ser papereria, que recordem, era doncs, ara on hi ha el Cafè Morgades, allà hi havia la papereria Ulldemolins, que prèviament va ser una impremta l'any 1965. Van estar imprimint fins molt tard, eh? Sí, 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 continuaven fent... Em sembla que ho feien amb una Minerva. Una Minerva. Vull dir que era d'aquella que l'agrada. El Xavi, que també és amant de la història local, ens dona detalls molt interessants. Bé, anem a veure què ha passat amb la classificació. L'Urgell s'ha posat en segona posició, només, atenció, 200 punts del Senglar. I Mini Gingy continua en tercera posició. Curcur és quart o quarta i Maximus en cinquena posició. Hi ha poca distància, per tant, encara poden passar moltes coses i tenim moltes preguntes encara per fer. Anem, atenció, a la pregunta 9. És una pregunta d'agudesa visual. Us ensenyaré una foto que anirà apareixent i m'haureu de respondre a la següent pregunta. A quin carrer som? Atenció, per cert, val doble puntuació. A quin carrer som si mirem amunt i veiem això? No aneu tan ràpid, home, si encara no podeu veure el que hi ha. Doble puntuació. A quin carrer som si mirem amunt i veiem això? És una secció que he inaugurat ara que es diu Mirem cap amunt. Perquè a vegades no hi mirem. Anem pel carrer mirant avall i a vegades podríem mirar amunt. Doncs si mirem amunt a la Diagonal Fiveller, com molt bé heu encertat la majoria, veurem això. Aquest és l'edifici de la cantonada Diagonal Fiveller amb l'Avinguda Rei en Jaume, a sobre de la Caixa, per entendre'ns. Amb aquest particular i característic edifici circular, que sempre he pensat que els que hi viuen a l'hora de posar els mobles deu ser molt divertit per comprar mobles, amb unes parets així en forma de circunferència. Molt bé, anem a veure què ha passat a la classificació, va. La majoria ho ha encertat, per tant, no hi hauria d'haver molts canvis, però atenció, Urgell ha caigut cap avall i Màximo s'ha posat en segona posició. Ai, no, perdó, l'Urgell s'ha posat primer. Urgell, esteu primers. De moment, ja veurem què passa. De moment, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Aneu forts, aneu forts. Molt bé, Màximus i Curcur. Ha sortit com a primer el Senglar i com a segon Mini Gingy. Sí. Em suposo que hi són. Suposo que hi són i... Mira, han caigut, però poden tornar a aparèixer en qualsevol moment. Continuem i anem a una altra pregunta d'història i societat, anem a dir, que és la següent. Pregunta número 10. El 1967 ja hi ha problemes d'aparcament. A quanta estona es limita l'aparcament en els carrers del centre? 5 minuts, 15 minuts, 60 minuts o 90 minuts? Deia la zona vermella de l'època, que no era vermella, però... No era zona vermella, no. El límit d'aparcament al 1967 als carrers del centre. Doncs només ho ha encertat una persona! Impressionant! 5 minuts! Bueno, jo ho entenc, perquè, clar, un límit de 5 minuts era molt de límit, O sigui que, fixeu-vos. És per baixar, descarregar i adeu. Fixeu-vos, ara ens queixem de la zona vermella, que és una hora i mitja. No tens temps de fer de res. Només una persona! Jo crec que no havia passat mai encara en el joc. Una persona només encertar la pregunta. Bueno, això voldrà dir que no hi ha molts canvis a la classificació, perquè algú haurà encertat, ell o ella ho sabrà. Cap canvi, evidentment. Cap dels cinc són el que ha encertat aquesta pregunta. Doncs 5 minuts era el límit d'estacionament, O sigui, perquè ens anem queixant de la zona vermella. Vinga, continuem ara a l'apartat que en el joc de taules diu llocs i carrers. Anem per la pregunta número 11, que diu així. Quin edifici ocupa actualment els serveis tècnics? Quin edifici ocupa els serveis tècnics? Can Serra, Can Borràs, Can Llibre o Can Frígol? Quin és l'edifici on hi ha els serveis tècnics de l'Ajuntament actualment? Can Serra, Can Borràs, Can Llibre o Can Frígol? Doncs és Can Llibre, l'edifici on anteriorment hi havia l'ambulatori, a la plaça Sant Joan amb el carrer Doctor Ferran. Pues només una meitat, Sí, sí, només la meitat han encertat. Aquell edifici
doncs es diu Can Llibre. Allà està, serveis tècnics actualment. Molt bé, anem a veure què ha passat a la classificació. Hi ha un petit canvi, els Mas que tornen a pujar en aquest pòdium de 5 i es col·loquen en quarta posició. I el Circ, que ja va participar la setmana passada, també, doncs ara mateix en cinquena, i els Urgell continuen al capdavant. Van forts aquests, eh? Serà difícil de batre'ls, veig. Bé, atenció, anem a la següent pregunta. La pregunta número 12, veurem un vídeo, val? O sigui que estigueu atents i digueu-nos, sisplau, de quin any són aquestes imatges de Tele Cardedeu. Aviam si veiem aquest vídeo. Teniu un minut per respondre, eh? No correu. És una niña de clase baja que trabaja en la carretera. Penélope Cruz, entrevistada a Radio Televisió Cardedeu. Quin any va ser això? 1990, 1992, 1995 o 1996? Y el dueño de la fábrica es el padre de mi novio. Entonces, Oscar Orbezo, entrevista en Penélope Cruz. Y mi novio, se lo cuenta a mi novio y decidimos, nos queremos mucho y decidimos casarnos. 1992, la meitat pràcticament ho heu encertat. Era l'entrevista que feia Ràdio Televisió Cardedeu a Penélope Cruz i a altres membres de la primera pel·lícula que va unir Penélope Cruz i Javier Bardem. Quina era? Xavi, te'n recordes tu? Doncs no, la veritat és que en tema cine no és el meu. Doncs era Jamón, la primera pel·lícula que van fer, i algunes escenes d'aquesta pel·lícula de Jamón es van rodar a Cardedeu. Es van rodar a Cardedeu, això sí. És per això que quan es va fer la presentació oficial de la pel·lícula, els equips de Televisió Cardedeu es van desplaçar doncs, aquesta presentació per parlar amb alguns dels seus protagonistes, entre ells Penélope Cruz, i ho recordàvem en una edició del programa Batalletes, aquestes imatges del 1992 de Televisió Cardedeu. Molt bé, anem a veure què ha passat amb la classificació. Doncs sembla que no hi ha grans canvis, només a la zona baixa d'aquest top 5. La resta, recordeu que podeu veure, doncs, ho esteu veient en el vostre telèfon mòbil, en el vostre dispositiu, a la posició en la que esteu cada vegada i si aneu escalant posicions o no. De moment, tot segueix igual, però hi ha molt poca distància entre en Màximus i l'Urgell. Per tant, veurem què passa a partir d'ara. Anem ja passant l'equador d'aquest concurs. Anem per la pregunta número 13. Anem a parlar ara d'arquitectura. Atenció. De quin estil arquitectònic és la font dels Pinatons, que veiem aquí ara en imatges? És d'estil barroc, modernista, decor o noucentista? De quin estil arquitectònic és aquesta font, la font dels Pinatons? Barroc, modernista, decor o noucentista? Doncs és decor. La majoria heu dit que era o bé modernista o bé noucentista, però és art decor. L'estil modernista es va abusar perquè hi ha tanta cosa modernista que picava i posava modernista. Sí, sí, modernista, doncs... No sé què ha passat aquí, però ens hem precipitat en la resposta. Això de modernista... Hem dit modernista i quan hem llegit hem dit que era de cop, però... Clar, modernista és molt llaminer perquè Cardedeu és terra de modernisme, però... Aquesta està fet amb mala idea. Llegiu totes les respostes abans de marcar. Sí. També està fet amb mala idea la següent pregunta. Aquesta és mala idea meva personal. Aviam. Bueno, anem a veure la classificació. No hi ha hagut canvis. El sí l'ha sumat, però no ha sumat prous punts per posar-se en tercera posició. I veiem que el podi està doncs, realment molt apretat, amb escassos 200 punts de diferència. Vull dir que déu-n'hi-do. Atenció, la següent pregunta m'haurà de disculpar. És perquè m'ha donat la gana a mi fer-la. Una pregunta de la secció... Coses una mica freaks. Atenció. Pregunta número 14. Quines fantàstiques vistes té l'Hotel Cardedeu? Vistes a l'embassament de Vallfornès, al pantà de Susqueda, a l'estany de Sant Maurici o al llac Coatepeque? Ei! Quines fantàstiques vistes té l'Hotel Cardedeu, l'embassament de Vallfornès? On hi ha un Hotel Cardedeu? L'embassament de Vallfornès, el pantà de Susqueda, l'estany de Sant Maurici o el llac Coatepeque? Doncs atenció, el llac Coatepeque. Sí, aquesta és la resposta correcta, perquè l'Hotel Cardedeu està davant del llac Coatepeque a l'Equador. Hi ha a Equador, no, hi ha un hotel que es diu Hotel El Salvador. Ai, El Salvador, perdó. El Salvador. El Salvador. Efectivament, on està aquest Hotel Cardedeu, un hotel de luxe, a més, on té unes fantàstiques vistes al llac Coatepeque.
És l'Hotel Cardedeu, no n'hi ha un altre. Els hi vaig fer una entrevista fa temps i... Ah, sí? Tot, sí, perquè em va cridar molt l'atenció trobar un resort Cardedeu al Quinto Viro. I és que inicialment van posar la pasta una gent de Cardedeu que no vaig identificar. Ostres. Van vendre i ho van seguir una gent de salvadorenya. Així, el nom ve d'això. Ah, veus, si és que no hi ha com tenir algú del nas per saber aquest tipus de detalls que jo desconeixia, sincerament. Sí que sabia que existia aquest hotel Cardedeu, no?, en un lloc remot, en aquest cas El Salvador, amb vistes al llac Coatepeque. O sigui que si busqueu Hotel Cardedeu ho trobareu. Molt bé, anem a veure què ha passat aquí amb la classificació, si hi ha hagut canvis. N'hi ha hagut algun al capdavant de la classificació? No a dalt de tot, perquè els Urgells segueixen intractables. Però sí que a 300 punts està curt i sí el que s'ha posat en tercera posició. Molt bé, tornem ara sí cap a Cardedeu, deixem-nos d'estar del Salvador i anem, doncs, tornem a la secció de llocs i carrers perquè em digueu a la següent pregunta en quina plaça actual era antigament el Mas Riera Valentí? A la plaça Sant Joan, a la plaça Alzina, a la plaça Francesc Macià o a la plaça Sant Corneli? Atenció, aquest és el Mas Riera Valentí. Però on estava abans? Això és una reproducció de la façana que es va traslladar. On era abans aquest Mas Riera Valentí? En quina plaça? Ara és a la plaça Sant Corneli, però abans era a la plaça Francesc Macià. El Mas Riera Valentí era a la plaça Francesc Macià, que amb motiu doncs, de les obres que s'hi van fer doncs, es va moure i després es va traslladar diguéssim, aquesta façana a on és ara, que és a la plaça Sant Corneli. Per tant, compte, no us precipiteu en les respostes, que passen aquestes coses. Urgells, vosaltres l'heu clavat, segur, no? Sí, sí. Molt bé. Doncs continuem. Per tant, aquesta era de les fàcils. No hi ha canvi. Atenció que els Mas tornen a aparèixer aquí a la cinquena posició. I anem a veure doncs, ara què passa a la següent pregunta, que és d'esports, la pregunta número 16 d'esports. Atenció, quants equips federats té el Club Bàsquet Cardedeu? Quants equips federats té el bàsquet? 8, 10, 13 o 20? Ja van venint les respostes. Quants equips federats té el Club Bàsquet Cardedeu? Doncs sí, ho heu encertat la majoria. Són 13 equips, 7 equips masculins i 6 equips femenins. Són els que estan federats a la Federació Catalana de Basquetbol. El que heu de tenir en compte és que totes les preguntes estan fetes com era el setembre del 19, o sigui, el setembre de 2019. I després he estat buscant una cosa pels que els agradi coses rares d'això de... Per Instagram, si poseu Cardedeu Residence, aneu a veure el paradís on està posat l'Hotel Cardedeu. Sí, sí, allà la veritat Cardedeu és que Residence. Val la pena fer-hi un cop d'ull i ara sabem per què, doncs perquè algú de Cardedeu va decidir muntar aquest hotel allà. Però bé, doncs els equips federats que, com dèiem ara, el Club Bàsquet Cardedeu, això sí que són en dades actualitzades perquè les hem actualitzat a partir de la web de la Federació Catalana de Basquetbol. Doncs són aquests 13 equips que dèiem. Anem a veure doncs, què ha passat a la classificació. I atenció! Els Urgell, sembla que ha passat Urgell. Heu fallat aquesta pregunta del bàsquet o què? Això de l'esport. És el vostre punt feble, va? Ja sabem quin és. Ja sabem quin és. No sabíem si n'hi havia algun. No hauríem hagut de dir. Sembla que sí. Bé, doncs anem a veure ara Curcur. S'ha posat en primera posició. Ah, puc tenir alguna sospita de qui pugui ser Curcur. Bé, serà o no serà? Bé, anem a veure la següent pregunta. Anem a parlar d'història una altra vegada, història local. I digueu-nos a la pregunta número 17. On es van celebrar els concursos d'aviació als anys 30? Al Pla de Camp Morató, a la zona dels Dominics, al Rieral o al Pla Marcell? On es van celebrar els concursos d'aviació als anys 30? Aquesta també surt al joc de taula, Xavi? Xavi, a vegades et perdem el so, però... Doncs no l'heu encertat gaire. El Pla de Camp Morató hi havia un camp d'aviació, però els concursos d'aviació dels anys 30, Xavi, es feien a la zona dels Dominics. Sí, sí. On ara hi ha tota l'urbanització. Exacte. Ara ja no s'hi podria fer. El Pla de Camp Morató encara hi ha camps. Allà encara hi podria aterrar alguna avioneta, potser. Però la majoria ho ha dit Pla de Camp Morató i no era correcte. Anem a veure què ha passat amb la classificació.
Mira, l'Urgell, els Urgell han recuperat la primera plaça. Per tant, doncs, això estarà molt, molt discutit fins al final, eh? Es veu que sí. Vinga, atenció, anem a la pregunta número 18, on parlarem de fires i festes. I digueu-nos, sisplau, pregunta número 18. Quan se celebra la festa del barri de l'Estalvi? El primer cap de setmana de juliol? El tercer cap de setmana de juliol? El segon cap de setmana de juny? O canvia cada any? Quan se celebra la festa del barri de l'Estalvi? Aquí veiem unes imatges d'aquest sopar popular que se sol fer a la plaça Alzina, ara deserta, lamentablement. Doncs molt bé, coneixeu bastant les festes de barri perquè la majoria heu contestat correctament la pregunta el primer cap de setmana de juliol. 66 persones concretament heu encertat. Anem a veure si hi ha hagut alguna afectació a la part de dalt de la taula. Doncs sí, el Peninxo que ha entrat, o la Peninxo, ha entrat a la cinquena posició, Urgell i Cúrcur. Estan, ostres, hi ha poquíssima diferència, eh? Hi ha... Sí, sí, són 40, segons. I, sí, sí, 40 punts, és un segon de diferència, com a molt. Realment està la cosa molt, molt, molt competida. Bé, continuem. La següent pregunta, curiositats històriques. Anem a dir, aquesta em va fer molta gràcia, Xavi, quan la vaig veure. Atenció, pregunta número 19. Tomàs Balvei va dir una vegada: a Cardedeu ho tindrem tot pagat? La pitxa no té llei, suar fa salut o Cardedeu no tindrà mai un museu. Quina d'aquestes frases va dir Tomàs Balvei una vegada? Aviam si la majoria encerteu o no. Doncs no, la majoria ha dit Cardedeu no tindrà mai un museu, però no va dir això. Va dir la pitxa no té llei. Curiositats històriques d'un personatge il·lustre com Tomàs Balvei, que tenia moments doncs, de dir frases com aquesta. Bé, no comens. Anem a veure què ha passat. Només 23 persones han encertat, però sembla que els de dalt... No, els dos de dalt no han encertat la... Oi que no, Urgell? Sembla que no heu encertat aquesta pregunta. No, hem dit el del museu. El del museu i Cúrcur tampoc ha encertat. O sigui que no us ha pres la... I... Però això ha volgut dir... Pensava que hi havia la possibilitat que hi fos. Sí, sí. Era una resposta una mica... Per posar una mica de trampa, eh? Anem a veure perquè el que ha passat és que el tercer, quart i cinquè sí que em sembla que han encertat i s'han acostat una mica, per tant, això encara està una mica més renyit. Bé, atenció, la següent pregunta, si em confirmen que la sospita de qui és Cúrcur era correcta per part meva i sé qui és, per tant, una bona coneixedora del poble també. Molt bé, anem per la següent pregunta, pregunta número 20, ens anem acostant al final. I atenció perquè la següent pregunta també és d'agudesa visual. Així com abans us he fet mirar de baix cap a dalt i he dit aquesta secció de mirem cap amunt, ara farem una secció de mirem cap avall, altrament dit, a vista d'ocell. Veureu una imatge a vista d'ocell i haureu de respondre la pregunta. Però atenció, important, aquesta vegada no hi haurà opcions. Haureu d'escriure la resposta amb el vostre dispositiu. Prepareu-vos per escriure, serà poquet el que haureu d'escriure, però prepareu-vos perquè no serà ABCD, diguem-ne, sinó que haureu d'escriure, teclejar la resposta en el vostre dispositiu. D'acord? Tots a punt? Doncs molt bé. Anem a aquest lloc, a aquesta secció de places i carrers a vista d'ocell. Atenció, quin carrer assenyala la fletxa? Quatre lletres. Quin carrer està assenyalant aquesta fletxa? Quatre lletres. Teniu una mica més de temps en aquest cas, eh? O sigui que no correu. Teniu 30 segons, dels quals n'han passat 10, queden 20 segons. Quin és aquest carrer? Clar, no estem acostumats a tenir aquesta perspectiva de les coses, oi? Del nostre poble. Llavors, vist així, hem d'intentar reconèixer cadascun dels espais. He deixat algun edifici, alguna cosa relativament singular, per veure si això us ajudava a identificar quin és aquest carrer. El Xavi va mirant, no ho té gaire clar. Sí, és que realment... O la vista l'haig de tenir més aguda, eh? I el que ho està mirant en un mòbil ho té clar. S'ha acabat el temps i atenció, la resposta correcta era cap d'aquestes, era el carrer Goya. 20 persones han encertat que aquest era el carrer Goya. Vèiem una vista d'ocell, a la dreta vèiem l'edifici de les monges i el tipi, aquesta petita cabana que és la llar d'infants, diguem-ne, aquest tipi que hi havia al pati de les monges, i aquest carrer petit doncs, que està entre Àngel Guimarà i Esteve Berenger, el carrer Goya, aquesta era la resposta correcta. Per tant, només 20. Com ha anat, Urgell, aquesta? L'hem encertat o no l'hem encertat?
No, hem dit carrer Montseny perquè ens hem pensat que era el Cal Peó, la cerveseria de Sant Jordi. Tot i que el carrer és més estret, ens ha fet dubtar. Sí, sí. Però... És que, clar, no estem acostumats a veure Cardedeu d'aquesta manera. Eh? Molt bé, anem a veure què ha passat. He estat totalment incapaç de veure quin carrer era. Ara, al dir les quatre lletres, he començat a pensar carrers que tinguessin quatre lletres. Que no n'hi ha tants, eh? Per tant, 20 persones que han encertat i anem a veure si això ha tingut afectació. Ah, curt, que ha recuperat aquesta primera posició, sí que ha encertat. I, per tant, això estarà disputadíssim fins a l'últim moment, és evident. Ara ja es pot dir, no?, qui és curt. Bueno... Al final. Si es vol donar... Si es vol donar a conèixer, que m'enviï un WhatsApp ara i digui, pots dir el meu nom, i llavors ja ho diré. Si no, que no ho diguis. Molt bé. Hem fet 20 preguntes, en queden 5, i això està molt apretat. Ara tornem ja amb les 4 opcions, val? Ara no haureu d'escriure, i anem a fer un petit homenatge. La Curcur m'ha escrit i ha fet ha-ha-ha, però no m'has dit, Curcur, si puc dir el teu nom o no. Espero que em diguis sí o no i... Bueno, perquè et donar una mica més de vidilla la cosa. Bé, la següent pregunta serà un petit homenatge que farem al sector sanitari, al qual sortim a aplaudir cada dia a les 8 del vespre, per motius més que evidents i més que merescuts. Doncs també volíem fer un petit homenatge al sector sanitari de Cardedeu, que també doncs, aquests dies ha de treballar molt i molt i molt. Doncs bé. El nostre petit homenatge serà en forma de pregunta, que és la pregunta número 21, que diu així. Quin altre nom rep el cap de Cardedeu? Can Llibre, Can Borràs, La Hilandera o Can Diumé? Quin és l'altre nom que rep el cap de Cardedeu? Can Llibre, Can Borràs, La Hilandera o Can Diumé? Aquí veiem una imatge de la façana del ambulatori, el cap de Cardedeu, que efectivament la majoria, això ho tenim molt clar, Can Borràs. Per tant, un fort aplaudiment per tots els que heu encertat i els que no també, per aquest homenatge que estem fent particular als sanitaris professionals de la sanitat de Cardedeu i en aquest cas doncs, del nostre centre d'atenció primària a Can Borràs. Aquest és l'edifici on s'allotja el cap de Cardedeu. Anem a veure com va la classificació. La Curcur, com a mínim puc dir això, que segueix en primera posició, 700 punts a Urgell i a 300 més a Sil. Per tant, doncs aquestes 5 primeres places que encara no estan decidides, anem a veure què passa amb les 4 últimes preguntes. Només en queden 4. Bé, tornem a la política amb la pregunta número 22. Atenció, pregunta número 22. Quin partit va treure un regidor i durant el mandat es van tornar 4 membres de la llista en aquesta representació? Gent pel canvi, Cardedeu ara i sempre, Partit d'Independents de Cardedeu o el Partit Popular? Van treure un regidor i es van anar alternant. Aquesta és una foto d'arxiu, no hi feu gaire cas. Quin partit va treure un regidor i es van anar tornant els 4 membres de la llista per representar aquest regidor? Doncs va ser... Ai, gairebé els que menys, 23 persones només han encertat, que era Cardedeu ara i sempre. Era el partit que va fundar l'exalcalde Ramon Comas i on van participar, doncs, evidentment, diversos membres, van treure aquest regidor i es van anar tornant aquesta representació durant tot el mandat. Cardedeu ara i sempre, l'equip que va fundar, el grup que va fundar Ramon Comas després de marxar de Convergència i Unió. Molt bé. Xavi, com ho veus? Què passarà aquí? Doncs suposo que no hi haurà. Ostres, no hi haurà canvis. Els de dalt han encertat, Els de dalt estan en general molt ben informats. Sí. Han encertat, però han encertat tots, per tant... Perquè tots sí, estan inamovibles. Sí, no es mouen. Bé, queden només 3 preguntes. Atenció, espero que la resta doncs, estigueu en la vostra lliga, diguéssim, pugueu anar escalant posicions i que feu més punts que el David Auladell. Que, atenció, val, bueno, és que m'han enviat un WhatsApp. El David Auladell, no sé quants punts porta, espero que en porteu més que ells. I en tercera posició tenim a Sil, que són els Serra Almansa, que m'acaben d'escriure per dir que tinc permís per dir-ho. Serra Almansa en tercera posició, Urgell en segona posició i Curcur en primera posició. I em diu el David Auladell que avui no està jugant. Val, traieu-vos aquesta pressió. Vaja, home, vaja. Us podeu treure la pressió de sobre. Vinga, anem acabant. Pregunta
Número 23, ja. Anem a una mica d'història. Ja pregunta número 23, una mica d'història. On hi ha les restes de l'antic cinema Montserrat? El cinema Montserrat. On hi ha les seves restes? A l'Esbarjo, a l'Esquaix, a Can Frígol o a Can Ruaix? On estan les restes de l'antic cinema Montserrat? Esbarjo, Esquaix, Can Frígol o Can Ruaix? On era aquest cinema Montserrat? Havíeu sentit a parlar d'aquest cinema Montserrat? Doncs sí, la majoria havíeu sentit de parlar del cinema Montserrat i, a més, sabeu on era. Era on ara hi ha Can Ruaix. I allà, a la rere botiga, diguem-ne, encara es conserva l'espai d'aquest antic cinema amb la seva petita rampa. I la veritat és que jo no l'he vist mai, però conec gent que l'ha vist. Ara no aneu tots en massa, bueno, no aneu perquè està tancat Can Ruaix i tots heu d'estar tancats a casa, però després, de quan ens desconfinem, no cal que aneu tots a Can Ruaix a veure el cinema Montserrat. Però bueno. No, i que poden organitzar unes visites guiades, perquè... Estaria bé. És interessant, història, eh? Teníem molts cinemes a Cardedeu. Hi havia el cinema Montserrat, hi havia el cine a Las Vegas, hi havia l'Esbarjo. Vaja, hem tingut sempre molta cultura aquest poble. Molt bé, atenció, queden només dues preguntes i anem a veure què ha passat amb la classificació. Ui, l'Urgell, que ha tornat a posar-se per davant de Curcur, i el Serra Almansa, que estan també amb 400 punts de diferència, està la cosa. Per tant, atenció, perquè Déu-n'hi-do, està molt renyit. Anem a la pregunta número 24 i penúltima. Alex. Digues, Arnau. El Curcur també, molt bé, perquè em sembla que l'ha encertat, ha sumat punts, eh? Ha sumat, però heu estat més ràpids. Sí. Sou de pensar més i vosaltres heu estat més ràpids i us heu posat 200 punts per sobre. Anem a la penúltima pregunta i atenció, perquè com la setmana passada és una pregunta d'ordenar cronològicament quatre elements. La setmana passada els Urgell fan així amb el cap dient ai, Déu meu. La setmana passada van ser alcaldes de Cardedeu, que no us agrada aquesta Urgells, això de endreçar cronològicament. El faig? No és el meu. No és el meu, diu. Bé, anem a veure què és el que heu d'endreçar. Haureu d'arrossegar amb el vostre dispositiu per l'ordre que apareguin, cronològicament, segons el seu any de formació, de fundació o de primera estrena, perquè, atenció, són grups de teatre. Ordena cronològicament, i això és puntuació doble, els següents grups de teatre. Atenció, Atac, esteu veient 10 de 10 teatre, si fa no fa teatre, Atac i Esclar que sí teatre. No és cap pista, és que surten les respostes amb ordres aleatoris. Les heu d'ordenar per ordre, teniu aquí força, una mica més de temps. De més antic a més nou, 10 de 10 teatre, si fa no fa teatre, Atac i Esclar que sí teatre. Bé, sembla que... Ai, molt poquets heu encertat, no era fàcil, hi havia aquí una mica de dubtes. El primer i més antic era l'Atac, Amics del Teatre Aficionats de Cardedeu. Ja des de fa molts i molts anys, des dels 80, que ja feien coses, o fèiem, jo també hi vaig participar quan vaig poder. Després, els 10 de 10 Teatre, que van celebrar els seus... Vau fer una notícia, Xavi Alnàs, no? Fa un temps, sí, els seus 10 anys. Sí, em sona més de 10. Sí, ara ja en porten més de 10, perquè em sembla que des del 2014, des del 2004 aproximadament, una cosa així, o potser una mica més cap aquí. Sí, després ve Esclar que sí teatre, que també... Sí, doncs, i l'últim, el Si fa no fa, que ha fet grans obres, vull dir, una passada. Sí, doncs tenim aquí quatre grups de teatre que han fet coses... que han fet coses molt xules, doncs des de l'Atac fa molts anys, 10 de 10 teatre també, espectacles molt interessants, Esclar que sí teatre també, i Si fa no fa teatre, que és l'especialista en musicals. I bé, doncs com que aquesta setmana ha sigut el dia del teatre, doncs també és el nostre petit homenatge al teatre, que els que em coneixeu sabeu que m'apassiona, sobretot fer-ne, i de fet he estat a tres d'aquests quatre grups i estic molt content d'haver-hi estat perquè hem fet coses molt xules. Però bé, només heu encertat un 13%, Aquesta malament, eh? Malament, no l'heu encertat. Ai, què haurà passat? Què haurà passat? Els hem canviat. Els heu canviat. És que aquí hi havia alguns que eren una mica difícils, eh? Però bé, anem a veure què ha passat. Els de dalt no han encertat ningú. Es manté el mateix ordre perquè no han encertat ningú dels de dalt. Us heu salvat, Urgells. Molt bé, i atenció, perquè ara ja anirem a l'última pregunta del concurs. Aquí baixem una mica... Bueno, depèn. Perquè ja sabeu que la setmana passada era una pregunta dedicada
a la tele de Cardedeu i avui també, perquè som així. Atenció, pregunta número 25 i última. Quina és la quota mínima trimestral que paguen els socis de Televisió Cardedeu, de Ràdio Televisió Cardedeu? 18 euros, 24 euros, 30 euros o 36 euros? Tots els socis l'heu de saber, aquesta. 18, 24, 30 o 36? Socis de Tele Cardedeu, no la falleu. Doncs la majoria heu encertat, la quota mínima són 18 euros, així que els altres, que entenc que no sou socis, feu-vos socis, va! Ja veieu. Us heu pensat que eren 24, que eren 36? No, no, no. És més barat que tot això. Són 6 euros al mes. 18 euros al trimestre. rtbc.cat i allà veureu una pestanyeta que diu Festa Soci i ens ajudareu a que puguem continuar fent per molts anys moltes coses com la que estem fent ara mateix, programes en directe, etc etc. Perquè gràcies a la inversió tecnològica que hem fet els últims anys, podem ara fer programació tots des de casa, confinats. Bé, aquesta ha estat l'última pregunta i ara ja només ens queda veure si hi ha hagut encert o no a la part de dalt i veure quin és el pòdium final d'aquesta segona edició del Joc de Cardedeu Confinats Edition. Què haurà passat? Atenció! Podi final. En tercera posició, amb 18.887 punts, els Serra Almansa. Segon ha estat la Curcur, que no va dir que pugui dir el seu nom. I atenció, perquè torna a guanyar amb 19.300 punts els Urgell, en aquest cas. Déu-n'hi-do, per segona setmana consecutiva. Ostres, Urgell... Sí, sí, això és el 100%, Què passa, no? Què passa aquí? Bueno, hem estat molt... Ha sigut molt complicat aquesta vegada. Molt complicat, però escolta, no veig que us hagi suposat un gran problema, perquè heu mantingut aquí la tirada. Uns gangers. Bueno, escolta, i Xavi, com va això ara? Els hi hem de donar... Sí, mira, en tinc dos. Vull dir, són dos i ja pare i fill, què anem a fer-hi? Exacte. No, bé, quan s'acabi la confinamenta, tothom podrà jugar per separat, segur. Bé, això està equivocat, em sembla, perquè estava mirant, aviam si ens donaven els resultats finals, però no està actualitzat encara, sembla. Vaja. Sí, perquè anava a dir, així veiem una mica, doncs, tots els jugadors, veiem que hi ha hagut molta activitat, alguns, doncs, que no heu pogut acabar, altres que no heu encertat gaire i altres que heu encertat més. Però bé, en tot cas, gràcies a tots aquests 100 i escaig jugadors de l'edició d'avui. Com que veiem que la setmana més o menys tenim el mateix número de jugadors que la setmana passada i veient que hem de seguir confinats com a mínim uns quants dies més... Sí, sí, però repetim la setmana que ve, que anirà bé. Jo crec, sí, jo crec que bé, la setmana que ve, diumenge que ve a les 6... El que no sé si quasi tocaria donar el premi si tornen a guanyar els Urgell en el segon, quasi, no? Home, bueno, sí. El que toca és el primer. El premi no és on està l'Hotel Cardedeu? Com? Mira, l'Hotel Cardedeu, és que et sento molt malament. Si fiqueu a Instagram Cardedeu Residence, veureu les instal·lacions que té, perquè és una passada. Hi ha un llac i una urbanització escalonada amb piscines a cada lloc. Bueno, jo vaig flipar quan vaig descobrir això. A Cardedeu són molt xulos. Molt bé. Dèiem si el premi no és una estada a l'hotel. No, això és complicat. Vaig mirar una vegada els preus, i hòstia, és per americans. Imaginem. Bé, doncs, moltes gràcies, Urgells, per ser avui també aquí participant en directe. Em talla, jo us veig ara. Moltes gràcies també, Xavi, per acompanyar-nos i donar aquestes dades extres tan interessants. I a la resta, doncs, també moltes gràcies. Així que, bé, esperem doncs, que seguiu estudiant per diumenge que ve, a les 6 de la tarda. Farem Vinga. Una altra edició i aviam si algú és capaç de desbancar els Urgells. No és que no és res personal, Urgells. És per donar una mica més d'emoció a la cosa. Més emoció. I és que el Curcur, o la Curcur, pel que has dit... Sí, sí. Pronunciï, digui qui és, almenys saber-ho. Ha estat molt a prop de batre-us, però haurem d'esperar a veure què passa la setmana que ve. Felicitats, Molt bé, doncs, moltes gràcies a tots. I això, ens veiem diumenge que ve una altra vegada en aquest Joc de Cardedeu Confinats Edition. Serà la tercera edició, prepararem 25 preguntes més, així que aneu practicant.
I recordar-vos, doncs, això també, que durant la setmana seguim amb la nostra programació en directe a partir de les 6 de la tarda amb un concert d'alguns dels fantàstics músics que tenim a Cardedeu i alguns que estem descobrint que potser molts no coneixíem del nostre poble, de la nostra vila, i que estan participant també en aquesta programació fent aquests concerts en directe. I la resta de continguts que us anem oferint cada dia gràcies a tot això que ens envieu, la majoria receptes de cuina, exercicis, etc etc. Així que moltes gràcies. La setmana que ve doncs, esperem ser més en aquest joc de Cardedeu, que ens pugueu també seguir per YouTube i participar. I res més. Moltes gràcies, com dèiem. Feu-vos socis de la tele, recordeu, 18 euros al trimestre, poca cosa. I res més. Moltes gràcies a tots i fins diumenge que ve. Adéu-siau. Fins diumenge que ve. Adéu. Adéu.